només amb un 10% del que en gastam en armes es podria acabar amb la fam al planeta. Ho diuen els representants de la Marxa Mundial per la Pau, que avui a Palma han demanat el suport al govern perquè el seu moviment pugui fer aturada a la ciutat. Des dels anys 90, 6 milions de persones han perdut la vida a les guerres. El que crida l'atenció és que els conflictes armats actuals, el 90% de les víctimes són civils. Els principals venedors d'armes són els Estats Units, França i el Regne Unit. Curiosament, membres del Consell de Seguretat de l'ONU, que vetlla per la pau al món. Avui, la consellera d'Afers Socials ha rebut una proposta ciutadana de conscienciació. Els representants de la iniciativa Marxa Mundial per la Pau li demanen suport. ¿Qué persona mínimamente con sentido común no se va a adherir a esta marcha por la paz y la no violencia, ¿no? Por tanto, yo creo que nosotros vamos a ser un poco el motor para que lleguemos a ir logrando una toma de conciencia de la sociedad en general. Així, la consellera Santiago demanarà al Parlament que col·labori en aquesta iniciativa que ja té adeptes significatius. Que ayer recibimos la adhesión de la abuela de Barack Obama en Kenia. Eso me parece. Entonces, que es una buena noticia. A més dels ciutadans individuals, la Marxa Mundial per la Pau i la No Violència pretén conscienciar els governs sobre la necessitat d'erradicar les guerres al món.